Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La plaça de l'Almadrava ja és una realitat amb un dic a prova de temporals. Dos detinguts a Gandia per furtar obres d'art valorades en 150.000 euros. La plaça de l'Almadrava, situada entre el pont de la Goleta i el carrer Carabela, en el districte portuari, ja és una realitat. Este matí, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, acompanyada pel president de la Junta de Districte del Grau, Miguel Ángel Picornell, i la regidora Elena Moncho, han visitat este nou espai pensat per a la ciutadania. Donades les dificultats tècniques que tenia la intervenció en el mur de defensa del barranc, el cost de l'actuació requeria d'una inversió important, que ha arribat fins als 600.000 euros. Es tracta d'uns treballs que han estat cofinanciats per l'Ajuntament de Gandia en un 50%, mentre que la resta del muntant necessari per escometre les obres ha procedit de fons estatals. Recordem que este mur al costat del barranc va sofrir danys importants durant el temporal Glòria, a principis de 2020. Esta vegada, les inclemències meteorològiques i els temporals no posaran ja en perill aquest espai, tal com ha explicat l'alcalde, José Manuel Prieto, que ha indicat que ara el dic és més fort i el moll està millor preparat per a fer front al que puga passar. Avui estrenem la plaça de l'Almadrava i és una bona notícia perquè recuperem un espai per al grau i, a més, ho fem fruit d'un desavantatge que va ser el temporal Glòria, que va afectar fins al punt de trencar completament aquest espai i d'uns danys molt considerables a la zona del carrer Goleta i la seva intersecció amb la plaça de l'Almadrava. I és una inversió important, són 600.000 euros d'aportació municipal el 50%, l'altre 50% d'ajuda del govern d'Espanya a través de les línies del temporal Glòria, i és un exemple important de com fer bé les coses. A més de reconstruir el dic destruït pel temporal Glòria, estos treballs han permès recuperar l'embarcador al costat de Sant Nicolau, la qual cosa representa una veritable senyal d'identitat del grau. No sols d'arreglar els danys del temporal, sinó d'anar un poc més enllà i recuperar espais, perquè avui fem un espai que estava, a banda amb danys estructurals importants, desaprofitat, el convertim en un espai per als ciutadans i ciutadanes de Gandia i dels veïns del grau. I, a més, el fem accessible, perquè amb una solució tècnica que s'ha buscat per part de l'equip redactor i dels adjudicataris del projecte, s'han eliminat els desnivells de manera que és completament accessible per a la gent gran i les persones amb diversitat funcional. Així és que, a més d'amable, és un espai accessible i se pot aprofitar per a fer més amable la ribera del barranc de Sant Nicolau. Este assumpte ha provocat una picabaralla entre govern local i oposició. Segons afirmen els populars, l'oposició no ha estat convidada a la inauguració d'esta plaça. Els populars recorden que ells també van votar a favor de la construcció d'aquest espai, que denuncien que ha utilitzat l'alcalde Prieto per a la seva propaganda personal. Agents de la Policia Nacional han detingut a dos homes a Gandia de 35 i 40 anys d'origen cubà i dominicà pel robatori de multitud d'objectes d'art valorats en més de 150.000 euros. Als arrestats se'ls imputen 5 delictes de robatoris amb força en domicili, violació de domicili i pertenença a organització criminal. Pel que sembla, accedien a l'interior dels habitatges escalant i usaven una eina de tall per a forçar les portes. Un tercer home ha sigut identificat com receptor dels efectes ostrets i gran part d'aquests objectes han sigut recuperats després de registres domiciliaris. Les labors d'investigació assumides pel grup de robatoris de la Brigada Local de la Policia Judicial de Gandia començaven després de la denúncia d'un robatori en força en un habitatge a la qual haurien accedit després de fracturar la porta principal amb una radial. Del domicili van sostreure nombroses escultures, pitxers, pintures, candelabros i altres objectes d'art, el valor total del qual ascendia a més de 150.000 euros. Així mateix es va tindre constància d'altres 4 robatoris en domicilis d'un mateix edifici. Els detinguts amb antecedents policials van ser posats a disposició judicial.
El Departament d'Educació de l'Ajuntament de Gandia ha preparat per a este curs 2023-2024 una sèrie d'activitats extraescolars i gratuïtes per a l'alumnat entre 3 i 18 anys. Es tracta d'una iniciativa subvencionada per la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport que permetrà a l'estudiantat triar entre 15 opcions segons el cicle que estiguen cursant. Tal com ha explicat la regidora d'Educació, Esther Sapena, estes extraescolars tenen l'objectiu de fomentar la participació i el creixement personal de tot l'alumnat. Entre les diferents opcions destaca l'aposta per l'art i la tecnologia. D'esta manera s'oferiran cursos dedicats a la dansa, la música i també doblatge de curts o la gravació de podcast. Una subvenció de 68.000 euros, els quals hem invertit en un total de 15 activitats complementàries o extraescolars, configurant una oferta transversal i variada, caracteritzada sobretot pel compromís amb la comunitat local. Hem establert col·laboracions amb les entitats locals per gestionar i oferir aquestes activitats amb la intenció de fomentar un treball conjunt i en benefici de tota la nostra ciutat. El Palau Ducal, el MAGA o el Museu Faller són algunes de les entitats amb les quals col·laboren amb l'Ajuntament. D'esta manera s'oferiran visites a museus i més enllà d'aquestes opcions es duran a terme també activitats de conscienciació sobre la naturalesa o els hàbits saludables, xerrades sobre la prevenció d'addiccions en quart de l'ESO o sessions de teràpia amb gossos per a primer i segon de primària. I la veritat és que hem construït una oferta educativa que és molt compromesa, molt inclusiva i que contribuirà al benestar dels nostres estudiants. Estan pensades per a treballar de forma integral l'aprenentatge, per ajudar a tots els nostres centres educatius a implementar metodologies actives que facin que el nostre alumnat aprenga mentre se diverteix i, a més, amb una gran càrrega de consciència social que al final és el que pretenem. 60 anys en constant evolució, adaptant la seva oferta a les noves tendències i amb un futur encaminat cap a la sostenibilitat. Parlem de Moi Motor, que enguany rebrà el nostre premi Grupo Radio Gandia en la categoria d'empresa. Una empresa familiar que ara està en mans dels germans Javier i Víctor Moi després de recollir el testic de son pare i son tio. Han sabut dur l'empresa a un major reconeixement formant un equip de més de 80 persones. Somos una empresa distribuidora d'automoción y también ofrecemos el servicio de postventa, más concretamente, para que todo el mundo nos entienda, taller y recambios. Desde hace 60 años nos dedicamos a la comercialización de vehículos a motor y ahora también de híbridos y eléctricos. Nosotros vemos Moi Motor como un viaje constante hacia un futuro más sostenible. Las energías renovables nos han llevado a adaptarnos hacia un mundo más verde para convertir nuestro grupo en un punto de referencia sostenible y eficiente. Els germans Moi tenen molt marcat l'esforç, actitud heretada del pare, i ara Moi Motor és un referent del sector amb presència en Gandia i Dénia. Moltes raons per a rebre un dels nostres premis Grupo Radio Gandia, el d'empresa. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La 28a edició de la mitja marató i d'Auca, ciutat de Gandia, ha sigut, sense dubte, l'edició de rècords. I és que Racine Abdelali i Maureen Gemutai han complit amb els pronòstics i han fet els rècords històrics de la prova. En concret, Abdelali Racine, del Club Deportiu Restaurant El Quijote, completava els més de 21 quilòmetres en 1 hora, 4 minuts i 28 segons, baixant en 30 segons el rècord que estava des de 2018 en possessió de Wiss Zitane. Menció especial també té la de Maureen Gemutai, l'atleta keniata. No sols guanyava entre les dones, sinó que millorava en quasi 3 minuts el rècord de la prova, que estava en 1 hora, 18 minuts i 25 segons, de Marta Esteban, de 2017. Gemutai creuava la meta en 1 hora, 15 i 37 segons. Com dèiem,
prop de 3 minuts menys del rècord de 2018. Així pues, al voltant de 2.700 persones recorrien la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia, sent esta també una de les edicions amb més número de persones i també amb més emoció. Amb el canvi de recorregut es vivia eixa arribada a meta després d'arribar per l'Avinguda de la Pau al Passeig Marítim Neptú, on tots els assistents i també els corredors i corredores veien com l'arribada a meta era una autèntica festa, després també dels 41 punts d'animació de tot el recorregut i també amb l'ajuda inestimable dels més de 800 voluntaris que estaven presents per a que no passara completament res que no estiguera programat. Així pues, com dèiem, la 28a edició d'esta mitja marató i 10K Ciutat de Gandia ha sigut tot un èxit i ara sols queda que continuï creixent. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.